Som una família i per això les càmeres i el micròfon de Televisió Sabadell Vallès busquen per la ciutat llocs on hi ha un clar sentiment arlequinat. Mirem. A veure, ser arlequinat és la pregunta del millor, Vull dir, podríem dir moltes coses. En un terme personal, per mi ser arlequinat és una manera de viure, Perquè des que érem petits a casa doncs, vam començar a viure ja tot l'ambient del Centre d'Esport Sabadell i per sort, quan em vaig fer gran i vaig tenir parella i fills i tal, tots hem continuat una mica vivint i seguint el Sabadell. Amb el tema de l'empresa, en el seu moment, vam pensar que el Centre d'Esport Sabadell té una senyal d'identitat amb la ciutat que nosaltres havíem de recolzar. Vull dir, és el que una mica ens pot diferenciar d'altres ciutats, és que aquí tenim el Centre d'Esport Sabadell. I en aquest sentit, des de l'empresa hem intentat sempre ajudar amb el que hem pogut, recolzar el club, i fer seguiment sempre de totes les accions que fa el club i ajudar definitivament en el que podem. A veure, fa molta gràcia, hi ha alguns que tenen la seva història. Jo de petita era molt seguidora del tanco i vaig tenir la sort de conèixer-lo i que tinc la foto dedicada que em fa molta il·lusió. Tenim la foto aquella que és d'Irún, de quan vam fer el play-off amb l'Irún. Estan els meus fills i també fa molta il·lusió perquè eren petits i ara ja s'han fet grans. I després hi ha coses que el club la pilota ens ha anat donant en diferents campanyes que hem col·laborat amb ells. La veritat és que fa molta gràcia i és un record molt maco tenir-ho aquí.